això, vam dir això anirà a engegar-ho de seguida, vam dir el projecte aquest té que funcionar, en dues setmanes de si se'ns va ocórrer donar-li publicitat la màxima possible, i què millor doncs, que per tenir repercussió aquí a la zona que muntar un torneig i a més amb el nivell que hi ha hagut, sobretot amb aquests quadres de masculí, femenins, mixtes, doncs he dit la millor publicitat que hi ha és portar la gent aquí a jugar i els bons i els amateurs també, que tothom s'ho passi bé, que tothom jugui. Tenim en Jaume Carreras, excampió d'Espanya, de veterans, ja en Carles Obradors, el meu company, el monitor que està als matins, número 20 del rànquing, circuit català. Tenim en Ramiro Nani i en Gaston Fumier, dos argentins que havien jugat circuit, havien sigut top 10 a nivell mundial. I bueno, doncs ja veieu, doncs, molt d'èxit, força gent durant tota la setmana. Home, el torneig d'avui ha sigut un torneig d'iniciació, és a dir, el primer torneig que munten aquí, l'han fet amb moltes ganes, la gent ha respost, sobretot la gent de Girona, i els quatre replegats que són de Barcelona, que estàvem d'estiuig per aquí, ens feia il·lusió perquè té molta vinculació amb el noi que porta això, que és en Carlos Obradors, i bueno, el nivell ha sigut nivell mitjal i jo crec que la gent haurà disfrutat. L'Esperança Voltó i la Beatriz Feliu. Vinga, va. I al final, tant de patir és guanyar, eh? Un altre campió, aquest cas, mig i mig, campió mixta. Tornem a tenir en l'Aitor García i a la Clàudia Quintilla. Bravo. Campions i escalpions, que crec que un ha hagut de marxar volant. N'hi ha un que ha hagut de marxar volant, però tenim el representant aquí dels dos. Tenim en Tito Labrador, en Tito Salvador i en Carles Labrador. Els campioníssims.